Quan vulguis. Vale, espera. Bona tarda a tothom. Soc Marc Vila, de Solucions Geogràfiques. Farem una breu presentació de l'empresa, geoinformació com a eix central de productes de la nostra empresa, concretament el que presentarem l'estudi de les terrasses de Barcelona, altres casos i conclusions. L'empresa és de recent creació, Manjose, ara també s'ha incorporat la Laia i la part central de l'empresa és geoinformació, sobretot el tractament de les dades. Més que fer sistemes o aplicatius, és tractar les dades en tecnologia GIS i donar-li valor afegit a les dades. Què és el que hem fet en aquest cas concret? És un visor cartogràfic, fet en cartografia online, en aquest cas fet en CartoDB, però ja fet amb Instamaps del cartogràfic, per visualitzar les terrasses òptimes on podem col·locar un hort urbà a Barcelona ciutat. I a més, quan cliques sobre cada una de les terrasses et dona una sèrie d'informació, els metres quadrats, la producció anual d'aliments, sofisticant-nos, podia arribar a fer consums d'aigua. Com va començar tot? Coses d'aquestes una mica de casualitat, fruit d'una cosa, d'un programa d'emprenedors del RAC, el Iago, que és el noi del barret, d'Hort Ciutat, que és una empresa que es dedica a posar horts urbans, em va dir, hosti, vosaltres sou geògrafs, no sé què, seríeu capaç de dir-me totes les terrasses urbanes de Barcelona ciutat i dir-me quantes hi ha? Vam acceptar el repte i ho vam fer. Com ho vam fer? Evidentment, el tema de l'obertura de les dades és una cosa que suposo que haureu parlat durant tot el dia, és superimportant. A partir de Carto BCN de l'Ajuntament de Barcelona hi havia les terrasses dels 10 districtes de la ciutat, vam fer un fitxer, vam treure només el que eren terrasses planes, vam treure tot el que eren cobertes i vam fer un típic anàlisi GIS d'eliminació de micropolígons, vam considerar una superfície mínima de 5 metres quadrats perquè l'altre seria un balcó, tot pensant que qualsevol persona pot posar un hort perquè a Hort Ciutat treballarà en palers, en coses molt petitones. Vam eliminar temes d'allargassament dels polígons, de terrasses que eren molt allargades, que potser eren balcons o coses així, fent la relació perimetrària, o sigui, un anàlisi típic GIS, i també les terrasses molt grans que corresponien a cobertes, sortia al Camp Nou o grans equipaments o coses així. Després vam introduir les variables, que aquí és on hi ha l'expertesa de la persona, en aquest cas, que feia l'hort urbà. Bàsicament juguem amb la superfície de la terrassa, a partir d'aquí anem derivant en fórmules senzilles, però vas obtenint totes les dades. Per exemple, la superfície potencial de l'hort, per experiència d'ells, més o menys era un 30-40%, perquè a més hi ha antenes o hi ha altres serveis o simplement que no faràs tot l'hort a la terrassa, i vam aplicar una producció potencial de verdures a l'any, 15 quilograms per metre quadrat. El tema de l'aigua que necessitaves, però comptant la pluviometria, perquè clar, això està a l'aire lliure, el cost inicial i el pes total de l'hort perquè a l'hora d'instal·lar-ho. Això què vam fer? Un anàlisi GIS ho vam passar en aquest cas en CartoDB amb una cartografia online que és molt més visible, pots posar en qualsevol navegador web que la gent ho pugui mirar. Quins són els principals resultats? Considerant això de més de 5 metres quadrats, que a Barcelona ciutat hi ha gairebé 178.000 terrasses on s'hi podria instal·lar horts urbans, són 1.716 hectàrees i hi ha un potencial de superfície d'hort de 686 hectàrees. Això depèn dels càlculs, l'Ajuntament de Barcelona tenia un estudi, podia arribar a produir unes 40.000 tones entre 40.000 i 100.000. Això depèn del nivell de producció que posis de verdures, però estem en aquests magnituds d'uns 50.000 tonelades de verdures l'any, que és bastant interessant. No només això, quina és la gràcia un cop teníem muntat tot això? Que ho pots creuar amb moltes altres capes, per exemple, a nivell d'urbanisme, de divisions administratives, de climatologia urbana, un cop tens ordenat tot el sistema d'informació, ho pots ordenar. Hem fet altres projectes també tractant dades, sempre hi ha informació, no dona temps de parlar-ho. Simplement comentar això, que l'obertura de dades és molt important. Un tractament global i massiu de dades pot fer arribar a clients com si fossin grans, que podia ser un ajuntament o una administració, però aquí l'objectiu era petit. De fet, el d'Hort Ciutat volia veure quantes terrasses podien anar a vendre horts. La cartografia online facilita molt, que hem comentat d'Instamaps o altres.
estàs ordenant la informació, l'estàs podent fer servir per altres solucions. Podien demanar els horts urbans que podien ser potencials per instal·lar a l'escola. Si ho tens ja preparat, és relativament senzill, només creuant-ho en la capa d'equipaments urbanístic. I es poden derivar altres estudis com climatologia urbana, control d'emissions, el tema d'aïllament de les cobertes, hi ha molt. Teniu el mapa, no dona temps, però a la pàgina web de solucions teniu el mapa i el podeu veure. Gràcies. Moltes gràcies, Marc. L'última